Reus compta amb 32 pisos més en el Parc Públic d'Habitatge Social. Són habitacles ubicats en el bloc del carrer de Bernat Torroja, número 12, al barri Mas Iglesias. Un edifici conformat per 90 pisos que sempre han estat d'ús social, però de propietat privada. Ara aquesta trentena passen a ser de propietat pública, assegurant que la seva activitat estigui sempre destinada a les persones en risc d'exclusió. Es tracten de pisos de lloguer assequible que es llogaran amb un preu de màxim 400 euros al mes, sempre en funció de les condicions de la família sol·licitant. També s'han adquirit amb la plaça de pàrquing i el traster corresponent. Els pisos es llogaran en el pròxim mig any a persones que estiguin registrades com a sol·licitants d'habitacles de protecció oficial, després que la Generalitat hagi rehabilitat els pisos amb els pocs detalls que els queden per a poder-los posar a la seva disposició. La propietat té un valor de 3 milions d'euros i que a més l'Incasòl té previst de destinar-hi una inversió addicional d'uns 150.000 euros per acabar d'adequar els habitatges que estan realment en un molt bon estat de conservació. Aquesta inversió arriba dels 90 milions d'euros extraordinaris que l'Incasòl destina al programa d'adquisicions de nou parc d'habitatge públic. De fet, des de l'Incasòl no descarten fer més inversió a Reus per les bones condicions amb què compta la ciutat. Reus és una bona ciutat intermèdia d'aquestes que són nuclis que estan ben connectats, en els quals doncs, té tot el sentit adquirir perquè es pot anar amb transport a tot arreu, perquè els barris tenen molt bons estàndards d'espais verds, d'equipaments, d'escoles, i per tant en llocs com aquests és on estem mirant d'adquirir parc disponible. La Generalitat espera tenir enllestit aquest projecte en temps rècord. De fet, des de que van tenir constància de la disponibilitat d'aquests pisos aquest estiu de 2023 fins que les famílies hi puguin entrar, que esperen que sigui pel juny de 2024, no haurà passat ni un any. D'ara fins a llavors, l'Ajuntament i l'Incasòl hauran de fer un treball conjunt per escollir les famílies que hi puguin entrar en aquests pisos que estan pensats d'una a quatre persones i seran usuaris sempre que estiguin registrats al registre de sol·licitants d'habitatge de protecció oficial, és a dir, per famílies que més ho necessiten d'aquí de la ciutat de Reus.